Continuant amb els clauers, anem a fer un altre clauer amb el nostre nom, una miqueta diferent. En aquest cas intentarem que el nom es pugui llegir igualment, però en aquest cas les lletres estaran lleugerament girades unes respecte a les altres. D'aquesta manera introduïm una nova eina, que és la de girar. Comencem de la mateixa manera que havíem començat abans, seleccionant el text. En aquest cas, però, només utilitzarem la primera lletra, no utilitzarem tot el nom. Com abans, seleccionarem el tipus de lletra sans i en aquest cas l'alçada començarem amb 2 mil·límetres i li donarem una mica de perfil, podem posar 0,75 i els segments els posarem al màxim. D'aquesta manera, fixeu-vos que la lletra queda una miqueta més arrodonida, la podem veure aquí fent clic amb el botó dret i girant, i ens donarà un aspecte una mica més original. Ara m'interessa que en comptes d'utilitzar el nom directament així, una lletra darrere l'altra, que estiguin lleugerament girades. Fixeu-vos, si li faig clic a aquestes fletxetes em permet girar. Si moc el ratolí en l'interior d'aquesta circumferència, ho fa amb angles de 22,5. En canvi, si ho faig per fora, m'ho deixa fer amb l'angle que jo vull. Doncs en aquest cas anem a posar un angle així, aproximadament. Un cop tinc la primera lletra, la multiplico i vaig a fer la segona lletra, en aquest cas la. És interessant que les lletres tinguin alçades diferents. Per exemple, en aquesta li posaré 2,5. I també és interessant, fixeu-vos que d'aquesta manera podré llegir sempre les lletres perquè estaran a alçades diferents. Si voleu, podeu canviar també el gir. I el que ens interessa en aquest cas és que les lletres estiguin enganxades, perquè si no quedarien soltes i no podríem fer el clauer. Per tant, ja tinc les dues primeres lletres, continuo duplicant. En comptes de fer-les sempre més altes, puc fer-les també més baixes, per exemple, 1,5 mil·límetres. I també hem quedat que puc canviar l'orientació de les lletres. I finalment puc tornar a duplicar l'última. I també la giro una miqueta, en aquest cas cap aquí així. Molt bé, fixeu-vos que ja tinc el nom. De la mateixa manera que hem fet abans, també em faria falta una petita anella. Per això utilitzarem la tècnica del cilindre que ja havíem vist en el vídeo anterior. Li poso els costats al màxim. En aquest cas li vaig a baixar a 2 mil·límetres al costat i també faré l'anella una miqueta més petita. 15 per 15. Poso el nom aquí al costadet. I recordeu, dupliquem, canvio les mides a 10 per 10, li dic que és un forat, selecciono els dos elements i els alineo. Aquí, l'altre aquí. Si ho vull separar una miqueta, sempre ho puc moure lleugerament. I si m'està bé, doncs perfecte, ja ho puc fusionar. Si veig que ho vull entrar una miqueta també puc. I ara sí que ja fusiono tots els elements. D'aquesta manera, fixeu-vos que ja tinc un altre tipus de clauer. En aquest cas no hi ha núvols, sinó que s'enganxen unes lletres amb les altres perquè estan lleugerament girades i unides per aquest gir.